clar, home, és que aplaudien que havien canviat la bombeta, finalment. Exacte. De la farola. No sabien com arribar a la farola i ja van dir, ho han trobat. escolta, mira, aquell que baixa, per què no t'hi encastes directament? A mi em va fer molta gràcia, això va passar fa un any, exactament avui. Exactament, avui fa un any, sí. Perquè a mi una de les coses que més m'agraden, sobretot, és que això, jo soc molt fan d'aquestes coses, que és el crit de la gent quan sí, podem sentir el crit, se sent és que jo soc fan només d'això. Escolta, podem posar-ho un altre cop, companys, o hem de tirar molt amunt? Sí, mira, aquí, atenció. Ja està, només... Escolta, saps que una cosa que passa, els que hem tingut gallines a casa... Ah, tu has tingut gallines? Teníem granja. Si tu vas a un galliner, a un galliner, i agafes una pedra de terra i que les gallines ho vegin i la tires amunt, fan el mateix, fan això. Fan el mateix. O sigui, estem dient que... No, jo no estic dient res, estic dient que les gallines fan això. Què ens portes a Bueno, doncs avui farem... Hòstia, mira, m'has girat la taula, com que això és una taula de sushi. De giratori, és una taula de sushi. Doncs si gires molt em quedo... Aquí en aquest bar ens porten sushi. Exacte, sí. I avui no estem de celebració, nosaltres estem treballant, com s'està demostrant, i no té res a veure que vagi vestit igual que l'altre dia, no té res a veure. Estem treballant en rigorós directe. Llavors, el que vull dir-te i recordar-te i explicar-te és que per la secció d'avui, senyores i senyors, m'he empescat un resum de les grans fiascos de la marca Espanya per commemorar el 12 d'octubre. Home, jo no esperava menys de tu. I n'hi ha que és per apretar a córrer. Vinga, fem-les, va, mira, que tinc primer de moltes tot et posaré un vídeo, abans de posar-lo, et poso en context, d'acord? D'acord. Xile. Con carne. Val? Exacte. La localitat de Valdívia, que està al sud, bastant al sud, és una zona ja fa fred i tot, i és un clima ja se sap. I hi ha un riu que passa per allà, el Cau-Cau, on han de fer un pont. Un pont, a més, que està emparentat amb l'altre Cau-Cau que va parar. Aquest tira i l'altre va Cau-Cau i l'altre va Cau-Cassó. Cau-Cassó. Si un cau, l'altre es queda dret. Exacte. Oh, que dolent això estic. Tira, un altre. Doncs van encarregar el pont, perquè és un pont, una virgueria de l'enginyeria actual, que és un pont llevadís. Clar. I què va passar? Que el van encarregar a una empresa espanyola. Bien! Mira què va passar. Mira. Salió a la luz cuando se dieron cuenta de que el carril bici terminaba en mitad del puente. Malas noticias si viene un camión de frente. Pero eso tenía fácil arreglo. Bastaba con volver a pintar la carretera. Creo que el problema es mucho más serio. ¿Por qué? Los puentes levadizos normalmente cuentan con cierta inclinación para que no se acumule el agua de la lluvia. Pero si un lado está al revés, el agua correrá hacia el lado incorrecto. Además, los brazos no se alinearán bien y habrá un gran bache en el centro. Pero no pot ser. És així. El error ha costado millones y la gente quiere saber qué ha pasado realmente. No. Doncs resulta que l'empresa espanyola es va equivocar i va posar, per entendre'ns, com heu vist el vídeo, la peça de dalt al revés. Llavors... I no és una cosa que agafis com el Lego i diguis, calla, t'ho arreglo un moment i fas així. Exacte. Milions, però milions de diners tirats. Primer, perquè les obres es van allargar 4 o 5 anys més. Aquest vídeo és del 2014, si no m'equivoco. I atenció, perquè aquest programa que estem veient és un programa del Discovery Channel que es diu Grandes fracasos de la ingeniería. I li dediquen a una empresa espanyola. I, clar, va ser un desastre, va ser molt sonat aquest pont, ha sortit a molta... I no ho pots amagar, això, clar. Això no es pot amagar. No, i a més és que les empreses no han dit, el clima, o no ens ha arribat el pressupost... No, és que aquí l'han cagat. O la cagada, el clima, la cagada, la tonteria... En el programa aquest del Discovery Channel hi havia un periodista que intentava contactar amb l'empresa espanyola i no havia declaracions. També s'havia girat d'esquena el telèfon, l'empresa. Per tant, aquesta història del pont, Tenim la història del pont. Vinga, una altra, va. Una altra notícia, que aquesta és una mica més recent, és que l'Armada Espanyola, en aquest cas la Marina,
No la Marina, la veïna, no, la Marina de los marines. Ni la Marina Rossell. No, exacte. No, pobre, no, una pacifista com ella. No, Els que es dediquen a la Marina. Els que es dediquen a la Marina. Què va passar? La Marina espanyola, amb diners públics, evidentment. Sí. Això era lo del pont era una empresa. Això és... Diner públic. Les Fuerzas Armadas, el Ejército Espanyol. Altra vegada. Sí. Pues què ha passat? Que van fer un submarí, el S-80. Et poso un vídeo, perquè recordem, és el mateix... Aquest vídeo, que no té so per tema de drets, és el mateix programa de Grandes Desastres de la Ingenieria, que tornen a posar un exemple d'Espanya, perquè això és la imatge real. El submarí que van fer era tan gros que no flotava. Vale? Aquí ho veus, el submarino que no flotava. Però és que, a més... No cabe donde no Si és cabe. que això era el següent, que se m'havien avançat, no passa res. O sigui, no flotava. Primer desastre, O d'acord? sigui, no, és important que un submarí no es pugui submergir. Sí, submergir, però ja no pujava. Clar, però si se submergeix a 4.000 metres no pots anar a buscar-lo. També. A la parada. Estàs a la Exacte. parada dels submarins, dius, venga, vamos a embarcar. Diu, és que està muy abajo. Exacte, doncs això va ser el primer problema. Llavors què van haver de fer? El van ampliar amb uns hidràulics i unes coses perquè pogués flotar. Per posar-hi suro. El cap de suro de l'arquitecte, Clar. de l'enginyer que ho va fer, i llavors, a l'ampliar el submarí i per fi aconseguir que flotés, després, ara sí, el titular, no hi cabia, perquè era, com que el van fer més gran, no hi cabia en els ports de Cartagena, que és on havia d'anar, en el port militar. Llavors van haver d'ampliar el port i van gastar-se encara més diners perquè hi havia unes valles interiors que no podia passar el submarí. La marca Espanya, Bueno, o sigui, desastre absolut. total. Escolta, Què més? un altre desastre. A veure. Tornem a anar al continent americà. Vinga, anem a Amèrica. I un altre cop és una empresa espanyola la responsable. T'explico què va passar. Un dels projectes més ambiciosos a nivell mundial, d'acord? Que és el Canal de Panamà. Home, el Canal de Panamà. El Canal de Panamà volien obrir una tercera enclusa per facilitar encara més el trànsit. Més trànsit, perquè allò van un darrere l'altre. Sí, allò és com les Rambles de Barcelona, però Sí. amb Canal de Panamà, vale? I amb vaixells. I llavors... Bueno, les Rambles de Barcelona, depèn de com, també et poden obrir en canal, que és diferent. Sí, no? Si vas molt avall... I va no? molt. Sí. Tira. Llavors, es va obrir a concurs, d'acord? I va guanyar una empresa espanyola. Però molta gent ja va passar, ja es va queixar també, això va ser el 2012-2011, molta gent es va queixar que l'empresa espanyola havia guanyat el concurs perquè havia fet un pressupost massa baix. No s'entenia, vale? I la gent deia, hosti, però que baix aquest pressupost. Però clar, les autoritats panamenyes van dir, home, si m'ho fan amb aquest pressupost, Aquest pressupost fes-ho. li donem, val? Fes-ho 3.000 euros per moure quilòmetres cúbics d'aigua i terres, i és fes-m'ho. unes parets de formigó. Mira el vídeo, perquè ara escoltem el vídeo i veuràs què va passar. La Internacional de Comercio estipula que Grupo Unidos por el Canal, consorcio del que la constructora española SACIR posee el 41.6%, deberá devolver $240 millones a la autoridad del Canal de Panamá como parte de un arbitraje tras la construcción del tercer juego de esclusas en la vía interoceánica. Hay que tomarlo con cautela. En primer lugar porque la empresa SACIR es una empresa cuestionada en España y fue cuestionada aquí cuando se le otorgó la concesión de la construcción del tercer juego de esclusas. Es una empresa que está acusada de comprar políticos en España del Partido Popular y que se ha visto involucrada en una serie de manejos un poco sucios siempre. Según medios ibéricos, este reclamo corresponde apenas a un porcentaje de otros dos arbitrajes que se mantienen a la espera de resolución, que alcanzan la cifra de $3.750 millones relacionados a sobrecostos en compuertas y los costes por la interrupción de las obras en 2015. SACIR espera... Sí, ja m'ho pots retornar? això, Mira, primer de tot, van fer un pressupost molt baix i llavors van començar a demanar més diners. Hi ha hagut 3 arbitrajes, com diu aquest senyor. Arbitrajes és la intervenció d'un mediador judicial per aviam qui tenia raó. S'ha donat la raó a Panamà, a les entitats públiques, i per tant a l'empresa ha de tornar bona part d'un pressupost que, clar, que era tan petit que van demanant més, i llavors, i a més ha de tornar uns interessos perquè les obres han tardat moltíssim més del que estava previst. Un desastre absolut
marca Espanya, d'acord? No sé qui devia fer el pressupost, però me l'imagino cantant Papanama, tup, tup, tururum, Papanama, tup, turup, tup, Papanama, tup, tup, tururup, tururup. Molt bé, fins aquí. I, La nostra intervenció dels Muppets. Aviam si, també és un intent d'aviam si plou, avui, no? I així la festa espanyola se'n va per aigua. Doncs, parlant de submarins que no caben, ara mira aquest titular. Mira aquest titular. Els nous helicòpters de l'exèrcit espanyol no poden aterrar a Tenerife perquè... És que és un rere l'altre, És que per què? És un desastre Per absolut. favor, que no veieu que no podem funcionar així. No ens prendran en sèrio. No ens prendran en sèrio. No, jo crec que Espanya ja no se la prenen en sèrio. Ja, No em diguis. Això és mentida. Sí, però això és una petitesa al costat del que ara t'ensenyem. Ai, ara. Primer t'ho explico, després veiem el vídeo. Tu saps qui és l'arquitecte Calatrava, no? Sí, home, sí, un dels dos germans. Exacte. Aquell, el que sembla el del Rolling Stones, no? Ja comencem? Sí, no, el senyor Calatrava té molts fiascos pel món, val? S'ha de recordar que ell va fer un projecte al World Trade Center on van caure les Torres Bessones, que es va inundar. Sabies això? Que es va... Que era una zona inundable. No, va fer un esquelet. Que va agafar els planos del submarino. Tira. Bueno, desastre. El Calatrava és conegut per molts fiascos. Un dels seus fiascos més famosos, i que també, atenció, surt al programa Grandes fiascos de la ingenieria, Grandes fracassos, és un pont a Venècia, que va fer el Calatrava. I el va fer per sota l'aigua. No, el va fer de vidre. És un pont de vidre, que a més ja va ser molt criticat perquè trenca amb tota la... tot el classicisme venecià. No té res a veure, i és un pont que connecta l'estació on arriba tothom amb maletes amb el casc antic. Llavors el va fer amb escales, i tothom va amb les maletes fent... Però és que, a més, els esglaons són molt separats, molt incòmode de caminar, i a més, per acabar-ho de dur, al ser de vidre i a l'haver-hi molta humitat, hi ha diversa gent que s'ha trencat la cadera, no és broma, Hi ha diferent gent, genolls, tal, perquè han relliscat. Llavors, fins a tal punt que el van precintar un cop inaugurat i li van haver de posar un líquid al vidre perquè la gent no patinés. Llavors, tu saps qui és el gran Xavier Castillo, valencià humorista? Sí, i tant. Se'n va anar a Venècia a fer, mira, i va fer el seu reportatge enfotent-se'n... Oita-ho. És aquest pont, el de darrere. Pues imagina't això, Esparroset. T'imagina't així? Sí que patines. Sí. Clar, i amb la humitat, el dia que fa humitat... El dia que fa humitat és impossible. I després, una mica més, es veu com la gent va... Va patinant. No, però és que de veritat que hi ha hagut gent que s'ha trencat... La crisma. La crisma, trossos de cadera, tot, val? Sí. I les escales, tot. I fins i tot, en el programa aquest que et deia, del Discovery Channel, van passar una màquina que media la relliscositat, no sé com seria això. Sí, la relliscositat de la vida s'ha dit. I amb un valor elevadíssim, o sigui que un desastre absolut. Va. I aquesta notícia té un parell d'anys, o menys, ja no sé, ja no ho ubico, però també és una marca Espanya com una casa. Atenció al titular. A veure. Vinga, fota el titular aquí. És un vídeo, perdó, escolta. En Estonia están investigando el disparo accidental de un misil por un caza español durante un vuelo de entrenamiento. El primer ministro del país báltico escribió en su Facebook que gracias a Dios no se han producido víctimas humanas. Tachó el incidente de lamentable. Los militares ahora están en búsqueda del proyectil. Se informa que tiene un modo de autodestrucción en el aire, pero no se descarta que esté en algún lugar, en el terreno sin explotar. Los pilotos españoles fueron apartados de vuelos sobre la región tras el incidente. O sigui, això va passar, sí, fa... Tot això no t'ho inventes, això No, està per allà. favor, això... O sigui, ho hem vist, ho estem veient, Va ser molt sonat, deu fer any i mig d'això. Unes pràctiques sobre el cel d'Estònia, i va caure una... Clar, és que ho diem així i fa risa. Sí, però si et passa a tu, no fa tanta risa. T'estan fent aquí unes d'això i cau una bomba, vull dir, és que és lamentable. No, a més, o sigui, en cas que hi hagués un fall, es podia explotar en l'aire, o sigui, autodestrucció. Però no va passar, va caure al terra. Va caure a terra, no es va autodestruir i està esperant autodestruir-se i petar. O una de les dues. Sí, desastre absolut, total. Tenim temps de l'última o no?
No tenim temps de l'última. Ostres, guarda'ns-les per l'any que ve. No, per la pròxima, pel dia de la Constitució, que falta pocs dies. Exacte. Falta pocs dies. Escolta'm, què ens portes avui, Gerard? Uf, moltes coses. La primera ja l'has comentat tu, però l'hem de veure. Sí, l'hem de veure. Hem de veure, per favor, i veig que estic bé, que em tiro una mica avall, o estic bé aquí, eh? Estàs molt bé, ara ben Estic energitzat, fantàstic. no et preocupis. Hem de veure aquest vídeo. Senyores i senyors, hem de veure el desdibuix, no? Com seria? Què els hi passa? De Madrid al cielo, que va dir... De Madrid al cielo. Al cielo, Hosti, pues ni al l'estanquera cielo ni cielo. Ni al Escolta, cielo posa el vídeo, per favor, mentre el venen els comentem. avions i dius Sí. vermell, groc, Primer, llimona... sí, és que primer és blanc, no és groc, val? I el que havia de ser el de l'esquerra no és... Res, fatal. Diu, què és allò? Qui s'equivoca posant un polvo? Perquè això és un polvo. Si vam aconseguir 2 milions de persones fent una senyera, fent una V baixa, per favor, que vinguin a preguntar-lo als CDRs, no? Com es fa una bandera espanyola? Fatal. Que només són 8 avions, no? Sí. O 7, no sé quants són. No costa res, però mira, escolta, no... 7 avions i no poden fer... La pregunta seria, què passarà l'any que ve? No? Què pasará? ¿Qué misterio sabrá? Exacte. Puede ser mi gran noche. Què passarà l'any que ve? No ho sabem. sé. Escolta, el dia 12 d'octubre, que va ser ahir, ens ha deixat moltes imatges i fins i tot el que venia prèviament tot... Llavors he fet com un mix, he agafat una mica d'aquí, una mica d'allà, i parlarem de com aquest 12 d'octubre és com, saps com el dia del Tots Sants, no? Que els fantasmes, en teoria, no? Surten i tal. Doncs el 12 d'octubre surt tota l'ultradreta, saps com? Va sortint per tot arreu. Com a bolets. Exacte, pim-pam, per aquí per allà. S'obren les clavegueres. Exacte. És el principi del vídeo del Michael Jackson de Thriller. Exacte. Llavors, el primer vídeo que et posaré és del dia abans del 12 d'octubre, una manifestació convocada per aquests grupuscles, bueno, ja no se sap, és Vox i allò del barri de Salamanca de Madrid, que es queixen per aquest 155 que els hi han fet a ells, que el PP defensa que no, quan si fos aquí defensaria que sí, i tot això. Doncs mira que deia, quina profunditat d'arguments deia aquest personatge que es tapava la cara, fixeu-vos, amb un paper. Escolta el que diu. Mira. Viva Hitler, viva Hitler. Viva Hitler! Això per defensar la comunitat de Madrid. Escolta, la pregunta és aquest noi ha d'anar a l'oftalmòleg, perquè per llegir Viva Hitler i haver-se de posar el paper aquí davant... No, realment, jo m'he quedat al·lucinat. Però aquest senyor cridant Viva Hitler m'ha recordat a un dels vídeos ja il·lustres de l'ultradreta. Així quin és? I a mi m'agradaria que si féssim un aplausòmetre, saps allò de l'aplausòmetre? Sí. Aquí hauríem de fer un de decibels, no? De qui aplaudia més. Qui guanya? Si el que es desgargamella dient Viva Hitler o aquest senyor fantàstic unionista que es queixava el dia del trasllat de la mòmia de Franco? Aquest senyor deia això. Mira, escolta. Franco! No és broma, no està repetit, no està manipulat, no, és aquest senyor. És que em sembla que a mi està cridant Cofran. I ho sentim malament. Cofran. Doncs si haguéssim de fer una guerra entre el Viva Hitler i el... És que sembla un gos, saps? Franco! Sí, bé. Hasta aquí puedo leer. Exacte. Aquest vídeo es va fer molt famós, m'ha agradat recordar-lo després del Viva Hitler. És com el mateix estil, no? És la mateixa escola. Exacte, és la mateixa escola. Exacte. I clar, tot això, nosaltres ens exaltem a Catalunya, però a Madrid i a les Espanyes tenen molta impunitat. Se senten impuners, no? Això ara ho explicàvem aquí al control tècnic. Jo tinc un amic que viu a Múnich, que té un amic que és italià i es va fer la foto, saps la típica foto fent el saludo hitleriano? Sí. Parant el taxi. La salutació de César. Exacte. Doncs una policia secreta el va parar i li van caure 3.000 euros de multa. Patapam! Exacte. Aquí, aquest senyor crida Franco i l'altre Viva Hitler per la tele i no passa res. Però aquest sentiment d'impunitat, per què el tenen? Mira aquest vídeo. És una altra manifestació, també abans del 12 d'octubre, el dia anterior, de l'ultradreta, en contra de l'estat d'alarma, i van protegits, eren 4 gats, però van protegits i escortats
per la Policia Nacional. Aquí estamos disfrutando. I per què ho fan, això? Perquè... Què vols dir que significa alguna cosa? Que vagin escortats per la Policia Nacional? Què podria significar? Què podria significar? Què podria ser Què això? està passant Què aquí? passen aquestes coses? Sí, però és que, clar, si fossin la cavalcata de Reis, a davant hi va la policia municipal i darrere les cavalcades, els patges i tal. I això és el mateix? Bueno, davant doncs porten els patges i llavors a darrere... Sí, mira, escortats per la policia. Sí, però clar, aquesta impunitat la tenen fins i tot els parlamentaris d'ultradreta, que és el Vox, que... El Vox és ultradreta? Sí, mira, sí? Curiós, ho saps de viva voz? I té representació i tot, i molta gent, Doncs mira quin tuit feien, aquest és el tuit que feien, derogat la ley de memòria històrica, primer aviso. Això del primer aviso és l'estil narco, saps? Allò de paga la coca, primer aviso. Paga la coca, primer aviso... Segundo aviso, i ara susto o muerte. Exacte. Quin serà el tercer aviso? Què passarà? Treure la pistola. Què passarà? Què misterio sabrà? Clar, és que si tenen aquest sentit d'immunitat, doncs... Impressionant. Però clar, primer aviso. Sí. Això, és que, vaja, és una amenaça. Això ho diu Vox, que hi ha el senyor Abascal i el senyor Ortega Smith. Exacte. I te'n recordes que l'altre dia jo t'explicava que estava d'acord amb la Fundació Francisco Franco? Jo també vaig estar d'acord. Que deia que el rei Juan Carlos va ser posat gràcies a Franco i que Felipe VI governava gràcies a Franco perquè va posar a Juan Carlos i dèiem, sí, per fi estem d'acord amb aquesta gent. Doncs és veritat. Doncs aquest 12 d'octubre, ahir, doncs va córrer per les xarxes aquest altre vídeo que ens recorda el rei decrèpit, diguéssim, ara fugat, com cantava... M'estàs ferint una mica. Per la part que em toca, no perquè tu l'imitis. Me estás un poco hiriendo un poco. No te lo había dicho nunca, pero me estás hiriendo un poco en el alma. Ja ho veig, Juan Carlos. Però la verdad es la verdad, dilo. Mira aquest vídeo del 1975, poc abans de que ell prengués possessió. Aunque repetidas, el rei izant la bandera de la falange. El rey de todos los españoles, el vicesecretario general del movimiento y el capitán general que le acompañan elevan al mástil. Mira quina bandera és. I ara es fot a cantar al cara al sol. No pot. Moure els llavis. Mira. El cara al sol, siempre canción de esperanza, resuena en Covalet. Fa com una mica de... Aquí ja no... La pobra reina no se n'entera de res, està pensant esto en Grecia no passava. Esto en Grecia no passava. Exacte. Tot i que la seva... Ja van veure que la seva mare anava d'uniforme. Però bueno, això no ho direm tampoc, No direm que la seva mare era de les joventuts hitlerianes. Doncs clar, pobra de mi. Recordem aquesta imatge del rei abans de prendre possessió, ho diu, el futuro rei de tots els espanyoles, doncs, clar, la monarquia ara no passa pel seu millor moment, i llavors hi ha una associació que es diu Libres e Iguales, que és una associació de prestigi. Jo primer ho vaig llegir malament i em pensava que eren criadors de conills, i pensava que eren liebres iguales, pensava, mira, liebres iguales. Vaig pensar que totes les llebres són iguales. Doncs no, és Libres e Iguales, que és curiós que defensin, dient-se Libres Iguales, defensin el rei que justament no és igual a la resta, ni a mi. Exacte, és immune, no? Però, bueno, és igual, es diuen Libres Iguales i van fer una campanya sobretot per allò que va passar, que el rei no va anar a l'entrega de despatxos a Barcelona perquè havia de sortir... Es van emprenyar? Exacte. Doncs van fer aquesta campanya, que és un vídeo que sembla també que hagi ressuscitat aquí els morts polítics. Mira el vídeo, no te'l posaré sencer perquè... Viva el rei. És tot de gent dient Viva nuestro rei constitucional. Viva el rei. Viva el rei. Viva el rei. No diu la I, Viva el rey. Clar. Viva el rey. Porque es lo progresista. És lo progressista. Viva el rey. Viva el rei és ser lo progressista. Però encara hi ha un que encara la lia més. Mira què diu. Hi ha un que diu... Porque creo que hay que defender la democracia y la libertad, porque creo en el republicanismo de verdad. Però què diu? Viva el rei. O sigui, no té cap mena de sentit. Ja m'ho pots treure perquè és inaguantable. Bueno, espera. Sort de la tirita al cap. L'Arcadi Espada. Espera, mira. Viva el rei. Per què es grava aquest vídeo amb la papada? Però que li estaven...
I és que... No ho sé. És igual, fa por aquest vídeo. És un vídeo per tots sants. És per publicar-lo. Que és un catàleg del túnel del terror. És el tren de la bruixa. Mira, aquí tenim el catàleg de monstres que pots llogar allà a Cercs. Poca broma, ho veig perfectament, el tren de la bruixa d'aquestes fires d'això. Poses aquest vídeo, bueno, surts acollonit. Fem-ho. Va, ara que ve el Jalauí. Exacte, el Jalauí. El Jalauí, que és festa tradicional catalana. Sí. A la Castanyada ho farem. I, clar, viva el rei, però poca broma, Toni. Quin rei? Clar. Perquè ara saps què ha passat? Home, lo de Bèlgica. Dius lo de Bèlgica, no? Hi ha un senyor que s'ha fet que diu que és fill de Juan Carlos. Això no és lo de Bèlgica, és lo de la Bisbal. Exacte. És lo de la Bisbal. Hi ha un senyor que diu que és fill, s'ha fet la prova d'ADN i ha donat un 99,9%. Però no és el 100%. No és el 100%. No és el 100%. No és el 100%. I fixa't, el diputat basc de l'Esquerra Abertzale, el Jon Iñárritu, feia aquest tuit que portarà el tema al Congrés. Preguntamos al gobierno si confirmase estos datos y teniendo en cuenta que el primogénito del jefe del Estado legítimo sería Alberto I. Albert, no, és català. Albert. Sí. Ui, un rei català. No ho veig. Un Borbó català. No ho veig, ho hem de deixar aquí. Ho hem de deixar aquí? Sí, ja ho parlarem. I continuarem parlant perquè m'agrada molt. Perfecte. Què ens portes? Doncs seguim on ens vam quedar ahir, perquè ens vam quedar en un punt molt interessant, i és que, recordem-ho amb aquest tuit que el Jon explicava, sí, això era molt fort, que aquest senyor d'aquí, Albert I, hauria de ser Albert I, perquè és més gran que Felipe VI. 12 anys més gran. Exacte, i s'ha demostrat que té una coincidència d'ADN del 99,9%. Que fort. Però escolta, tu... No, anava a dir que s'assembla amb l'avi. S'assembla amb l'avi, no? Amb Joan III. Mira aquesta foto. No va ser mai res, el Joan Carles. Home, aquí, Tu mira. coneixes aquest senyor. Hòstia, sí, sóc jo. Ets tu amb aquest senyor. Què fas amb aquest senyor? Correcte, sí senyor. Què va passar aquí? Doncs mira, vaig anar a visitar-lo perquè vam anar a actuar a la Bisbal i tenia moltes ganes de conèixer-lo. Quan em va veure, home, tal, llavors vam estar xerrant, em va estar explicant tot el tràngol, tota la seva història, tot el tràngol que va estar... I li vas fer de pare o no? De padre, claro que sí, hombre. I no, en aquell moment és curiosíssim perquè és molt fort això, Ell té ara 63 anys, em sembla. És que hauria de ser el rei d'Espanya. Ell hauria de ser el rei d'Espanya. Un català. Un rei català, sí senyor. Un Borbó català, tu. Escolta, però és que no acaba el tema aquí. Mira aquest titular, Toni, perquè això ja és per anar... Las cartas que demuestran que el rey Juan Carlos tiene otra hija, no, És que clar. Es que claro, com que diuen tengo tantas, 58, 40.000, jo què sé. Home, si és proporcional les filles i els fills al número d'amants que ha tingut, perquè... Encara em semblen pocs. Exacte, deu haver-hi molts més. Però també saps que es diu que el rei... Això és una de les coses que s'explica d'aquestes... A veure... Que és similar a allò de que canvia la roda de la moto. Saps aquella història que el rei anava amb moto canviant rodes de cotxes? Bueno, és igual. Sí. Això és una de les llegendes urbanes. Doncs es diu també que el Juan Carlos I pateix, no sé si encara, de priapisme. Saps què és això? És tenir una erecció de llarga duració sense control. Allò... Sí, 1, 2 probando, 1, 2 probando... Llavors, es veu que, clar, si això és així... Allò ha de baixar d'alguna manera. S'ha de fer baixar d'alguna manera. Ha de tenir fills per tot arreu. Però bé, llavors ara t'explicaré que justament pel dia 12 d'octubre va sortir a no sé quants mitjans d'aquests que són una mica, que es fan dir com de progressistes, però de calado espanyol, sí. Que en el fons s'acaben tocant amb els que no ho són, quan parlen de temes de la nació. Llavors van publicar una enquesta comú sobre la monarquia, dient que com que el CIS no pregunta sobre la monarquia, doncs ho van preguntar ells. I van fer una miqueta de trampeta, perquè sortia un 40% en contra, que volien una república, i un 34% que volien... Tenim un tuit aquí resumit. Ah, sí, mira, aquí. Veus? Monarquia. I llavors van dir, i Catalunya quiere la república espanyola, amb un 66. Però clar, és una mica de trampa, això, perquè no preguntaven quina república. Clar. Tu pots preguntar quina república... Quina vols? Quina vols? La república catalana? Clar. No, i l'altra cosa heavy és que si tu restes els vots de Catalunya i del País Basc,
a Espanya ja no surt guanyador l'opció republicana. No. Si tu treus els vots que són majoritaris, són moltíssims, de Catalunya i País Basc, a Espanya volen seguir sent monarquia. Vull dir que això que quedi clar. Hi ha els no ho sap, els en blanc i els no votaria. Sí. Si tu treus els vots de republicans de Catalunya i el País Basc, a Espanya surt que volen seguir sent monarquia. Per tant, és una mica enganyós. I per acabar el tema, ja que estem parlant tant de la monarquia, un dels altres vídeos d'aquesta jornada que ens han deixat és aquest, és el següent, és aquest vídeo, que és... Saps què és això, no? Això és... Mi hijo está quemado. Està quemado. Ser rei crema. Sí. Ser rei crema. Home, la imatge és d'una potència brutal. Això és una obra d'art que es va fer allò de Largo. Saps allò que van... És un artista que va fer això, dos artistes, em sembla que són, van fer això i van decidir, doncs, cremar-ho perquè resulta que no van poder subestar-ho. Exacte. Oi que és això? Sí, és així. I llavors la imatge és potent. La imatge és molt potent. Mira, al final, pierdo la cabeza. Al final, te miro como en Francia. Todos los borbones iguales. Al final, tan quemado, que pierdo la cabeza. Doncs és una imatge que volia recuperar per tancar tot aquest quasi monogràfic que hem fet, 12 d'octubre, rei, monarquia, ultradreta, tot això. Ja ho tenim.